تركب عليها شوف فاطمة شو فيها يا شباب في يوم بديت القارب مش عارف هنا ميردا من كريتيك ني ميردا هاها Jo he intentat ajudar-te, Capri, però els meus pugis s'han reclamat. Sí. Sí, sí, sí. És igual, és igual. Gamplank se'n va. Gamplank, después. En serio, Rengar? I ara què? Ara què faràs amb la teva vida? Faràs màgia? Jo... Li puc màgia a la puta, eh? Ven, Draven, gira't i pega'l. Te'l folles, en un versus 1 te veria te'l folles.